Ja per finalitzar aquesta sessió, tindrem l'última presentació que ve de la mà de l'Antonio Andrés Puello, que és, entre d'altres, catedràtic de Psicologia de la Violència de la Universitat de Barcelona. També és assessor en temes de prevenció de la violència de gènere, presons i justícia juvenil. I aquí al meu costat està el Carlos Soler, el Carlos Soler Iglesias, que és subdirector general del Programa de Rehabilitació i Sanitat del Departament de Justícia. Bueno, ells es presentaran un projecte que és el Risc Canvi. Sí? Que Risc Canvi, per el que ens han comentat, és un protocol múltiple, no?, de valoració de la violència i la reincidència delictiva dels interns. Per tant, continuem, no?, amb temes de justícia, com l'acció anterior, però el que també han fet és que va acompanyar, no?, aquest protocol de tot un programa informàtic, que per nosaltres és el que jo determinem com a innovador, no?, o innovador, que és que una cosa que per nosaltres així com a priori sembla com bastant impensable, no?, i és que permet anticipar el risc dels interns de que realitzin actes violents, no?, i així com a priori doncs, ens sembla molt apassionant poder esbrinar això i conèixer de primera mà aquest tema. Doncs vinga, gràcies. Moltes gràcies. No, no, jo us informaré des de la seva. Sí, sí, sí. Perdona? Allò que tens allà. Per passar això. Ah. Bon dia. Doncs bé, crec que el tema de la nostra presentació ja ha estat molt ben explicat. Jo només us volia dir per començar que és veritat que una de les fortaleses del sistema del projecte Risc Canvi és l'aplicació informàtica, però també us he de dir que quan vam estar pensant en la necessitat de fer Risc Canvi, no vam pensar hem de fer un aplicatiu informàtic, sinó el que vam pensar és amb una necessitat que teníem als serveis penitenciaris, que cada cop es veia més clara que era urgent. No? Així, de forma molt resumida, us diré que jo crec que tots som conscients de quina és la missió dels serveis penitenciaris i de la sensibilitat i la rellevància que té la missió dels serveis penitenciaris. Els serveis penitenciaris, actualment hi ha 8.300 persones a la presó i els que gestionem els serveis penitenciaris som responsables de la privació d'un dret fonamental com és el dret a la llibertat i el dret a estar amb la seva família. És a dir, tenim persones restringides de drets i a més la nostra missió és impulsar un canvi amb aquestes persones i perquè també tenim una missió cara a la població general, és a dir, la nostra missió és molt rellevant pel que fa a la seguretat pública. De nosaltres, de les presons, no de nosaltres només, sinó de les presons, dels serveis penitenciaris, s'espera que siguin capaços d'assegurar que quan una persona ha complert una condemna, quan surti no tornarà a delinquir. Però a més, el que us deia de la privació de drets, també nosaltres som responsables de que una persona que està a presó no estigui tancat ni un dia més del que hauria d'estar tancat. I quan dic tancat no em refereixo a escurçar la condemna, perquè la condemna no es pot escurçar, però sí a decidir si pot o no pot veure la seva família perquè pot sortir de permís o si pot estar en règim obert, per posar exemples. Llavors, us deia que l'origen d'aquest projecte no era la intenció d'aplicar de fer un sistema informàtic, un sistema digital, sinó que era donar resposta a una necessitat important, que és tenim molts professionals tècnics dispersos per totes les presons que dia a dia, cada dia, prenen decisions que afecten aquestes coses que us acabo de dir, que afecten a la decisió de si una persona pot sortir de permís o no i que afecten a decisions sobre el tractament que es fa amb aquesta persona perquè quan acabi la condemna no torni a reincidir. Llavors, sabíem que va ser cap a l'any 2007, sembla que era, no? Cap a l'any 2007 sabíem que hi havia mètodes de qualitat, procediments de qualitat basats en l'evidència científica, basats en el que s'anomena l'avaluació i la gestió del risc, que s'havien d'aplicar precisament per a aquestes necessitats. I Risc Canvi és la història de la transferència
d'aquest coneixement científic a la pràctica i a la gestió de 13 presons. Una de les fortaleses, a part de l'aplicatiu informàtic, que després us explicaré, una de les fortaleses d'aquesta aplicació, d'aquest projecte, és precisament aquesta transferència de coneixement i la forma col·laborativa com s'ha fet aquest projecte. Aquest projecte el va impulsar l'anterior subdirectora de programes de rehabilitació, que va tenir la iniciativa i que va liderar el projecte, però es va fer en col·laboració amb la Universitat de Barcelona, amb el grup d'estudis avançats sobre la violència, perquè necessitàvem un partner que sapigués, que conegués bé la matèria. I per això està aquí avui amb nosaltres Antoni Andrés Puello, que va col·laborar, que és un dels socis, diríem, d'aquest projecte i que ha col·laborat amb nosaltres i col·labora amb molts projectes. I per mi és un plaer, de veritat, és un plaer enorme poder compartir una explicació d'un projecte en el que hem treballat tant i seguim treballant tant com RiscCanvi i compartir-lo amb l'Antonio. Res més, jo us passaré ara amb l'Antonio i després que us explicarà el context de per què allò que s'anomena avaluació i gestió del risc és tan important pel funcionament de les presons i per la seva missió. I després jo us explicaré com vam construir l'eina RiscCanvi i com funciona i us ensenyaré com és. Així que passo la paraula al meu company Antoni Andrés Puello. Moltes gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per convidar-nos i per poder participar en aquesta sessió. Comparteixo els mateixos sentiments que diu el Carles i és una satisfacció poder explicar un projecte que ja fa 11 anys que vam començar. Si els de control ens posen la transparència, anirem il·lustrant. He de començar jo? Ah, vale. Entenc que és aquest. Sí. Però no sé com... Ah, ok. No estic segur de saber activar-ho des d'aquí. Sí, és aquesta, és la primera. Vale, estupendo. Doncs ara... Vale, perfecte. Molt bé, ja està. No, és que pensava que des d'aquí la podria activar. Aquest és el logo del RiscCanvi. El RiscCanvi actualment és un programa o un protocol que només existeix en format virtual, només funciona damunt del propi sistema, el CITFE de gestió informàtica del Departament de Justícia. En diem RiscCanvi, que és un acrònim entre risc i canvi, que ho hem traduït al català, va ser una de les primeres feines que vam fer amb l'anterior subdirectora, que és buscar-li un nom. És un protocol múltiple, quan diem múltiple veuran de seguida què vol dir, que serveix per valorar i gestionar el risc de violència a l'entorn penitenciari. Aquest protocol, bàsicament, es va construir a demanda, ara veurem una mica en quin context es va generar, jo m'ocuparé d'explicar una miqueta quin és el context en el que va sorgir, quins són els seus referents a nivell internacional i quina és la seva eficàcia, tot molt resumit, perquè ens podia portar molt temps. De fet, tradicionalment, en les meves notes inicials anava a posar fa molts anys que el Codi Penal s'ocupa, i al final he dit fa molts segles que el Codi Penal s'ocupa de controlar, gestionar, intentar reduir la conducta delictiva, la conducta criminal, però sí que fa ja més de 100 anys que hi ha alguns conceptes que segueixen sent molt importants en el Codi Penal, bàsicament el de la culpabilitat i sobretot el de la perillositat. És a dir, la idea que certes persones que cometen delictes estan predisposades, condicionades, determinades, posin el verb que vulguin, i realment ens dona la idea que en alguns casos les persones poden tornar a repetir els delictes. I naturalment això és un gran problema perquè naturalment que el sistema penal ha anat evolucionant i al final estem en un punt en el qual hi ha un gran consens a nivell nacional i internacional que les presons han de ser els llocs on els interns com a mínim quan surtin no tornin a reincidir i si pot ser es rehabilitin socialment, signifiqui el que signifiqui aquesta paraula. Del que parlarem és d'una innovació tècnica.
És a dir, a poc, en els últims 25 anys, s'ha canviat aquest concepte de perillositat, originat, com he dit, a finals del segle XIX, i s'ha actualitzat en el context de la investigació criminològica, de tal manera que a partir dels anys 90, bàsicament, tot el que es feia per gestionar el comportament violent inicialment en el context forense, que era on anaven a parar els delinqüents que eren inimputables i, per tant, perillosos, però també en els últims 30 anys han incorporat molts temes a la societat per la gestió de la conducta violenta, que abans no eren considerats d'una forma tan nítida a delictes com era la violència intrafamiliar, la violència de gènere, i a poc el que s'ha fet és bàsicament un canvi intens a nivell dels països occidentals, sobretot, i això és el que en el fons, diguem-ne, contextualitza el risc canvi. A l'inici d'aquest procés va començar als anys 90 a Canadà, amb la PCLR i altres instruments, bàsicament molt clínics, i d'allí es van desplaçar ràpidament a l'àmbit penitenciari. De tal forma que al llarg d'aquests 30 anys, molts països, naturalment liderats pel món anglosaxó, especialment per Estats Units, Anglaterra i Austràlia també, han anat desenvolupant el que ara és el risc canvi. De fet, el risc canvi formaria part d'una nova eina, un nou protocol, que té com a finalitat, bàsicament, valorar el risc de que els interns, els malalts mentals, les persones que tenen unes potencialitats per les raons que siguin de cometre delictes violents, doncs tinguin una valoració precisa, adequada, i que aquesta valoració sigui gestionable. Perquè, en el fons, l'objectiu d'aquestes estratègies és, bàsicament, prevenir que succeeixin nou tipus de delictes. Durant aquests anys, naturalment, els desenvolupaments han sigut molt importants. Els hi poso un exemple que és relativament recent i és una eina que es va construir a Estats Units i que s'utilitza per part dels jutges dels Estats Units, naturalment tota sustentada en tecnologia informàtica i amb la lògica de lo que és l'anàlisi de Big Data i amb tot el tema d'anàlisis estadístics, que serveix per fer una cosa tan senzilla i que últimament i desgraciadament ens sentim a parlar cada dia a Catalunya, que té a veure amb la idea de que com pot assegurar un jutge que una persona que està imputada i que encara no està condemnada pot estar en condicions de llibertat o de presó provisional, que és el que en aquest cas els estic mostrant aquesta pantalla. Això és una petita pantalla que té el jutge quan està avaluant un cas en el qual ha de garantir que aquesta persona, si no li posa mesures de cautelars d'internament, primera, no tornarà a cometre un delicte i segona, el dia que li toqui presentar-se al judici estarà amb una probabilitat elevada allí o no en el judici. Aquest protocol és un protocol que simplement serveix com a exemple d'on està desenvolupant aquestes tecnologies que ajuden bàsicament, en aquest cas, al jutge a prendre una decisió en el qual tenim, si ho veu a Nadal, com una mena de termòmetre que diu quina és la probabilitat que cometi aquest senyor un nou delicte si no està en presó preventiva. Doncs diu que és molt elevat, 6. I quina és la probabilitat de que si no està a presó el pugui jo jutjar en una sessió oral? Doncs diu que és 3, és una puntuació mitja, i al final, si m'hi veuen a la dreta, hi ha una recomanació i és que no és recomanable deixar-lo en llibertat provisional, sinó que seria bo tenir una mesura cautelar. Aquest és un exemple dels més de gairebé 150 protocols que existeixen en el món per fer aquesta feina, no estrictament en el jutge, sinó en el context penal. Bé, doncs en aquest marc, l'any 2007, després d'un dels delictes que recordem més greus que hi va haver, que són els delictes bàsicament de naturalesa sexual, hi va haver un impacte molt gran a Catalunya i la consellera en aquell moment va decidir organitzar una comissió per veure de quina forma els casos en els quals potencialment l'intern havia complert la seva condemna i per tant retornava a la societat sense cap mesura de control, podia fer-se quelcom per prevenir una reincidència. Només estem parlant de delinqüents molt greus i que els seus delictes provoquen no només molt dany, sinó molt impacte social. Aquesta comissió Mena, de la qual va sortir una mesura que el Codi Penal del 2010 va assumir, que és la llibertat vigilada, va proposar incorporar sistemes com aquells que he comentat
en el sistema penitenciari català. I aquí va ser l'origen, el 2007, d'aquest protocol. En Carles ja ha explicat una mica quins són els dos elements bàsics, i aquest protocol pretenia o pretén avaluar el risc de les persones que estan a presó i gestionar aquest risc. Naturalment, quan es vam començar a treballar amb el projecte, la nostra idea era, bueno, ja existeixen a nivell internacional protocols, però es va decidir fer un protocol nou, específic i adaptat al sistema penitenciari català. I d'aquesta interacció que n'hem parlat entre la Universitat i el Departament de Justícia va sorgir una gran confluència d'interessos, en el qual el que vam plantejar és, bé, si s'ha de fer un, s'ha de fer en bones condicions. Per tant, durant 2 anys, i abans de poder-ho implementar, es va desenvolupar tota aquesta tecnologia i molt aviat es va decidir que seria un protocol que sustentaria en el sistema informàtic, que seria un protocol que tindria bàsicament 4 finalitats. Una, poder predir la reincidència violenta, que era el leitmotiv inicial, és a dir, saber si un intern que ha estat complert condemna per algun tipus de delicte, especialment violent, al sortir de la presó, podria tornar a cometre i a quina probabilitat. Però es va veure que de seguida hi havia altres necessitats urgents, que eren la gestió de la violència dintre del centre, la violència que pot succeir entre interns o dels interns contra els funcionaris, també la violència autodirigida, perquè tots aquests tipus de violència comparteixen molts factors de risc, de tal forma que aquests problemes es podien abordar utilitzant la mateixa tecnologia, i es va introduir aquest tipus d'objectius, i també el trencament o el quebrantament de permisos, que tindria que veure amb la idea que deia abans el Carles. Aquests 4 objectius han estat vigents fins a l'any 2016, que hem incorporat un nou objectiu, un nou criteri a valorar, que aquí no apareix a la pantalla, i que té a veure amb la reincidència en qualsevol tipus de delicte. De fet, el gran problema que tenen els tècnics, el gran problema que tenen gairebé tots els professionals que s'enfronten a una situació on hi ha hagut una història que es pot repetir, és saber si es repetirà, però sobretot si en aquella persona en particular el risc és molt alt o és molt baix. De res serveix dir que la majoria de les persones que estan a la presó poden o no reincidir, perquè naturalment, i com és obvi, la justícia és absolutament individualitzada i ha d'aplicar-se tenint en compte aquest element. Bueno, aquesta és la tasca del professional, i a més de que el professional se suposa que l'encertarà més perquè per això és expert i professional, ho ha de fer d'acord a les normes, ho ha de fer amb transparència i, per tant, ha de poder donar comptes de les seves decisions. És fàcil pensar quan algú diu no hi ha problema en que aquest intern surti al carrer i el retorna a la policia per haver comès un delicte. Naturalment, aquest és el gran repte a evitar. El risc canvi, li diem e-risc canvi perquè és un protocol informàtic, bàsicament és un programa que s'alimenta d'una sèrie d'informacions que els tècnics aporten, o que la història judicial aporta, o que els arxius dels casos aporten, és a dir, tota aquella informació disponible de la història anterior i de la realitat d'un intern, que inclou des d'aspectes que tenen a veure amb la seva salut mental, la història criminològica, l'expedient penitenciari, un conjunt de factors de risc que es van decidir intencionadament quins s'inclourien i no. Els tècnics, que són variats, com ara us explicarà el Carles, aprofiten l'ajuda que dona el sistema informàtic per decidir la presència, absència, la importància d'aquests factors de risc, i mitjançant uns algoritmes que té implementat el programa i uns punts de tall que es calibren de forma més o menys habitual, dona una sortida segons la qual, i per cada un d'aquells criteris, l'intern en aquest moment i pels pròxims mesos el risc de cometre un nou delicte, si fos aquest el criteri, seria des de molt alt, en vermell, hasta baix, en verd, i representa, doncs, un sistema en el qual bàsicament el tècnic s'ajuda d'aquesta eina per poder prendre aquestes decisions. Una de les grans avantatges que té, i és molt important, el sistema del risc canvi, el programa informàtic, és que a la vegada que s'utilitza diàriament per prendre decisions, va deixant i va acumulant una base de dades que actualment ja deu estar sobre els més de 30.000 registres, que té una enorme utilitat perquè permet fer una cosa que és la calibració i ajust de l'eina a la realitat quotidiana del risc, que va canviant conforme la societat i els contextos van canviant.
Amb aquesta base de dades, i acabaré en dos minuts, vam poder fer una cosa que era fonamental. Nosaltres vam implementar un protocol que el vam construir amb tot el millor saber dels tècnics de presons i de l'equip de recerca, però havíem de comprovar que això funcionava. I gràcies als estudis de reincidència que fa el Departament de Justícia, també el Centre d'Estudis Jurídics, quan es va fer el que tocava de l'any 2014, l'estudi de reincidència és una cosa així com s'agafa tota la informació de tots els interns que van sortir, en aquest cas el 2010, i es mira el 2014, amb ulls crítics i amb cura, quants d'ells tornen a estar a la presó per haver comès un nou delicte. I, per tant, es pot veure les taxes de reincidència. I en aquest estudi vam tenir la sort de que ja havíem aplicat aproximadament a un 20% de la població, perquè l'administració del risc canvi es va fer generalitzada el 2010. 2009-2010, recordo, no? I, per tant, vam tenir un 17, un 18% de la població d'interns que sortien el 2010 que els havien fet un pronòstic, entre cometes, de quin era el nivell de risc, amb la qual cosa es va donar una conjuntura ideal que era poder verificar fins a quin punt els pronòstics eren ajustats. Naturalment, sempre que treballem en un àmbit en el qual la quantificació o l'estadística està pel mig, naturalment els ajustos són sempre relatius. I el resultat va ser aquest. Al cap de 4 anys vam veure, aquesta és una gràfica un pèl complicada de comprendre, però si em segueixen a l'explicació serà prou fàcil. A la part de les abscisses tenim, bàsicament a l'eix de les X, tenim els dies des que els interns surten fins al màxim que vam calcular la probabilitat de tornar, que eren 4 anys, i la probabilitat de que un intern reingressés a un centre penitenciari en funció del risc que li havíem pronosticat amb el risc canvi. Si es fixen en la línia blava ens representa aquells interns que van sortir de la presó amb un nivell de risc baix. El que es veu és, el 1 seria que no han tornat a presó, i si veuen aquesta curva, és una curva que comença a decaure i que arriba a tenir una mena d'asímptota sobre el punt 90. És a dir, més del 90 i escaig per cent dels que eren de risc baix en 4 anys no havien tornat a presó. En canvi, la línia vermella, que ens indica com hi ha una baixada més potent i una asímptota que es produeix gairebé als 1.200 dies, aquests el 64% no havien tornat a la presó. Per tant, la diferència entre uns i uns altres era el que es buscava, realment classificar-los de manera adequada. Això donaria per molt i, per supòs, si hi ha alguna pregunta, jo estaré encantat de contestar-la, però penso que amb això és una mica suficient per entendre aquest context i simplement una notícia que el Carles sap, però ara la veu en primera notícia, recentment ens han publicat els autors d'aquest protocol dintre d'una guia dels instruments que hi ha a nivell internacional per valorar el risc, on estan els instruments l'LSI, el COMPAS, l'OASIS que hi ha en altres països, doncs, bueno, dintre dels 14 millors instruments per part de l'editor, naturalment aquí no hi ha rànquings, però sí que ens fa una especial il·lusió, doncs, bueno, mostrar que aquest protocol forma part del que actualment s'utilitza perquè l'hem presentat en diversos congressos i la realitat és que tenim una possibilitat d'intercanviar experiències en altres entorns internacionals perquè seguim una mica els mateixos patrons. S'acaba de publicar el llibre fa 10 dies, així que si algú té interès ho pot llegir abastament i molt més del que tant el Carles com jo explicarem avui per conèixer aquest protocol. Moltes gràcies. Bueno, doncs molt bé, després de... Després de l'explicació, diguéssim, de la base científica i de la base conceptual del perquè de l'avaluació i la gestió del risc, com us deia, us explicaré com vam construir, com vam desenvolupar aquest projecte de risc canvi i com és a la pràctica. No? Jo us deia, l'origen no va ser perquè buscàvem una eina informàtica o desenvolupar o millorar la gestió mitjançant una eina informàtica, però sí que ràpidament vam veure
que si volíem coordinar i homologar el treball que fan tots els tècnics, tots els professionals tècnics de totes les presons, calia tenir un bon suport informàtic. Bueno, el que deia al principi, si pensem en una persona que està a presó, hi ha molts professionals a les diferents presons, professionals tècnics com psicòlegs, juristes, treballadors socials, educadors, que han de fer coses que tenen a veure amb la rehabilitació. Aquí us he posat algunes de les tasques principals i que són més complexes i més compromeses des del punt de vista del que explicàvem al principi, des del punt de vista de la missió. Una d'elles és decidir si aquesta persona, si cada persona en un moment determinat podrà sortir de permís, perquè és el moment que surti de permís, perquè ha fet un avenç en el tractament i perquè fem una previsió de que aquesta sortida, que pot durar 3 dies, 6 dies, que està sense custòdia, diguéssim, amb la seva família o el seu entorn, si farà un bon ús d'aquesta sortida i si tornarà. Perquè el fracàs en aquest cas, en aquesta situació, seria que cometés un nou delicte, que consumís drogues, que no tornés. Llavors, aquesta és la feina que venen fent els equips tècnics des de fa molts anys. Diríem que des que es va publicar la Llei Orgànica General Penitenciària l'any 79. El que passa és que el que ens vam trobar és que podíem donar directrius de com s'havien de decidir prendre aquestes decisions, però no hi havia un model de treball establert. Llavors, depenia molt la decisió respecte als permisos, per exemple, com és en aquest cas, depenia molt del criteri de cada professional i del criteri de cada equip. El mateix amb el que anomenem classificacions. Les classificacions és una decisió que cada 6 mesos s'ha de prendre d'una persona que està a presó respecte a si ha de seguir a la presó en una presó ordinària, com pot ser la presó de Brians, o la presó de Quatre Camins, o la presó de Tarragona, o si aquesta persona pot complir la seva condemna en condicions de medi obert, de règim obert. El que vol dir és que està en una presó de règim obert i que la part important de l'activitat, ja sigui de rehabilitació, ja sigui de socialització, ja sigui d'activitat quotidiana, la fa fora. La fa fora perquè surt al matí, fa tractament, si l'ha de fer, però el fa fora. Per exemple, si ha de fer tractament d'addiccions, ho fa en un centre de dia on pot anar qualsevol persona que no està a presó, surt a treballar, pot veure la seva família i després torna a la presó. Aquesta és la decisió de classificació en règim obert. Perquè us feu una idea de totes les persones que estan ara a la presó, que estan condemnades, aproximadament una tercera part de les que estan condemnades, no, evidentment no de les que estan esperant judici, una tercera part està bé en règim obert o bé en llibertat condicional, que és el següent pas al règim obert. El que vol dir és que una de cada tres persones complint condemna a Catalunya està cada dia al carrer. Per això és tan rellevant i tan crítica la decisió de les classificacions. Dèiem al principi que la nostra missió també és fer tot allò que puguem fer per impulsar el canvi de les persones, perquè si bé van arribar en unes condicions que feien molt probable que tornessin a delinquir, hem de fer tot el possible per impulsar un canvi que porti a que quan surtin en llibertat no tornin a delinquir. És el que veiem gràficament amb l'estudi de reincidència que ens explicava l'Antonio. Llavors, els equips tècnics han de prendre una decisió que és molt important, i és per cada persona quins són els objectius del seu programa individual de tractament que s'han de prendre. És a dir, aquesta persona en concret realment què necessita? Què necessita canviar per aconseguir que quan surti en llibertat no torni a delinquir? I aquesta és una altra de les decisions que des de fa molts anys venen prenent els equips tècnics. La classificació no és només la decisió entre es queda a la presó de Quatre Camins, ordinària, o surt a treballar cada dia, sinó també a vegades hem de decidir
si una persona l'han de posar en unes condicions de vida més restrictives, el que anomenem règim tancat, perquè realment, tal com diu la llei, la seva perillositat dintre de la presó és extrema o hi ha una inadaptació manifesta i difícil de corregir d'una altra manera a la vida diària de la presó. I això és l'aplicació del règim tancat. Són més hores, significa que l'inter o la interna s'envia a una unitat molt més petita, on hi ha molts més controls, on hi ha més temps dintre de la cel·la, és a dir, més restricció de moviments i, en definitiva, del dret de la llibertat. Llavors, això ha de ser una decisió només en casos extrems. I aquesta és una altra de les decisions que prenen els equips tècnics, perquè us feu una idea de totes les persones que avui estan a la presó, en aquesta situació de règim tancat hi ha un 1,8 de les persones, un 1,8% de les persones. La resta estan en règim ordinari o en règim obert. I bé, també hem de prendre altres decisions preventives, com és el cas de la prevenció de suïcidis. La situació d'entrar a presó, podeu imaginar, és una situació extrema que afecta a les persones i a les persones que tenen certa vulnerabilitat prèvia, més encara. Hem de ser capaços de prevenir aquests suïcidis, hem de ser capaços de detectar aquestes persones que també tenen un major risc de fer una autolesió greu o de fer-se mal o d'acabar suïcidant-se. Bueno, aquestes són les grans raons per les quals calia estructurar el treball de tots aquests equips tècnics que hi ha a les presons. Actualment hi ha 13 presons, 90 equips i més, estaran al voltant dels 750, més de 700 professionals per atendre aquesta població de 8.400 interns. Llavors, clar, el que pensàvem en aquell moment és, i ja portava molt temps pensant, és com podem homologar, com podem unificar els processos de presa de decisions i d'avaluació i de coneixement de les persones i de decisió que fan tots aquests equips, tots aquests professionals per evitar que ho facin segons el seu criteri personal i individual, perquè ho facin amb un criteri comú, però a més que sigui un criteri de qualitat, és a dir, que estigui basat en l'evidència. I aquesta és la raó de risc canvi. És una raó de qualificar la feina dels professionals tècnics de les persones, però és una raó també de drets humans, diria jo, i de servei públic, no? D'un servei públic molt sensible. Perquè us feu una idea de la quantitat de decisions que prenen cada dia aquests equips, només us diré que l'any 2017 es van prendre 11.000 decisions, es van fer 11.000 propostes de sortida de permís. Van haver altres moltes propostes de que no surti de permís, però en 11.000 vegades es va fer una proposta de que un inter surti de permís. I es van fer 4.500 classificacions, 4.500 avaluacions i decisions respecte a si ha d'estar en règim obert, règim ordinari o règim tancat. És a dir, això és el volum de feina i de decisions que impliquen aquestes tasques. Llavors, com us deia, havíem d'homologar i d'unificar el treball tècnic amb criteris de qualitat, però també ens podríem preguntar, bueno, i per què us vau concentrar, per què vau focalitzar aquesta tasca en l'avaluació de risc i no en altres coses? Llavors, abans l'Antonio ens presentava els resultats de l'últim estudi de reincidència, el que es va publicar l'any 2014, o es va finalitzar, i jo us presentaré els resultats de l'anterior estudi de reincidència, que es va publicar l'any 2009 a partir de les dades dels interns que havien sortit de la presó 5 anys abans. Llavors, aquí podeu veure a l'esquerra aquesta barra que posa 59,8% és la proporció de persones que havien sortit de llibertat 5 anys abans i que no havien tornat a la presó per un nou delicte. És a dir, el 60% no havia delinquit. Us he de dir que l'última
l'últim estudi de reincidència, el que us explicava l'Antonio, aquest resultat és encara més alt. Un 70% de les persones que surten de presó, que van sortir l'any 2010, no ha tornat a reincidir. Llavors ha augmentat. Però agafo aquest estudi, el de l'any 2009, perquè tenim aquesta gràfica que explica el que us volia dir. Veieu aquesta franja taronja que diu que el 59,8 no tornen a reincidir. Llavors sabem que una majoria no tornaran a la presó, una majoria dels interns que estan a la presó no tornaran. Però sabem que hi ha d'altres que sí que tornaran a la presó. Si és el 60%, en aquest cas serà el 40%, que sí que tornaran. Però d'aquest 40%, si contem el nombre de delictes que fan quan reincideixen, hi ha una minoria crítica, que és el 8,1%, que farà més de la meitat dels delictes. Vist d'una altra manera, el 18% de les persones que surten de la presó són responsables, són autors del 81% dels delictes que es fan per a les persones que han reincidit. Llavors, per què, tornant a la pregunta anterior, per què l'avaluació i la gestió del risc? Perquè si som capaços de saber qui és aquest 18% de la població penitenciària i si som capaços de conèixer quins són els factors que determinaran que reincideixin o no i podem treballar aquests factors, podem prevenir la reincidència, podem reduir la reincidència, podem reduir el risc. I això és el que ens deia la investigació científica i això és el que ens explicava Antonio quan parlàvem d'aquest tema i el que deia la investigació internacional. Per tant, l'objectiu de risc canvi era anem a buscar aquesta minoria crítica, anem a buscar aquells interns que presenten un major risc de reincidència violenta, bueno, del que heu vist, o de trencament o de violència dintre de la presó, però també volem saber quins són els factors determinants d'aquesta probabilitat de reincidència, perquè així podrem treballar amb ells. Ja heu vist que es va construir una eina que tenia el propòsit amb la finalitat de predir el risc de reincidència violenta, de violència dintre de la presó, de violència contra un mateix o de trencament de condemna, és a dir, que surti en un permís d'aquests i no torni, o que surti a treballar un dia al matí d'una presó de règim obert i no torni. I això era risc canvi. Llavors, com es va fer risc canvi? Com es va construir? Bueno, aquí hi havia un dibuix, que passa que s'ha desconfigurat, però no importa. Era per posar una mica de color a aquesta transparència. No és informatiu. Bé, com es va construir? Primer vam fer una aliança entre els pràctics, entre la Direcció General de Serveis Penitenciaris, els que fem aquesta feina cada dia i la gestionem, els que tenen el coneixement, la Universitat de Barcelona i el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, perquè el Centre d'Estudis, com sabeu, és el nostre referent, a part de l'Escola d'Administració Pública, evidentment, per la formació i per la investigació, també. I una de les primeres coses que vam fer va ser allò que s'anomena en el món dels negocis benchmarking, que es diu així per no dir anem a veure què fan els altres, anem a copiar, no? El que vam fer va ser mirar altres sistemes que ja existien, sobretot vam prestar molta atenció al sistema SABRI, que s'aplica a justícia juvenil, i també vam anar a preguntar al Regne Unit als que gestionaven el seu sistema d'avaluació de risc, que és OASIS. Els van preguntar moltes coses. Volíem saber quins problemes havien trobat ells quan van construir la seva eina i quines coses els havien resultat útils. I van mirar altres sistemes d'avaluació de risc, també. I a partir d'aquí, Antonio ho ha apuntat, el que es va fer és mirar la població real de les persones de Catalunya. No volíem copiar un sistema d'avaluació de risc d'un altre país, sinó el que volíem era fer el nostre sistema d'avaluació de risc. Llavors vam comparar de la població penitenciària que teníem en aquell moment els que eren reincidents perquè havien reincidit i els que no, o els que s'havien autolesionat i els que no. I vam buscar quins eren els factors que diferenciaven entre ells. I així es va dissenyar l'eina RiscCanvi, es van
establir els factors de risc que ara té, que són 43 factors de risc en la versió més llarga, 10 en la versió més curta, i ho van fer, però, i això és una, jo penso que és un aprenentatge important per a altres projectes que potser no tenen res a veure amb les persones, ho van fer per fer aquest disseny. Des del principi vam comptar amb el que vam anomenar un equip de validació. És a dir, vam escollir professionals de les diferents persones i cada pas que donàvem respecte a la construcció de risc canvi els anàvem preguntant, escolta, havíem pensat fer-lo així, tu com ho faries? I dona'ns feedback, no? I fes propostes també de com ho aplicaries. I un cop teníem el disseny i sabíem el que volíem fer, el que vam fer va ser pensar i dissenyar la manera d'integrar aquests factors de risc i aquest sistema d'avaluació a l'eina informàtica que tenim a les persones de Catalunya, que es diu SIPCE, Sistema Informàtic de les Persones de Catalunya. Això, tenim un gran avantatge comptant amb el sistema informàtic, el SIPCE, que és que ja és una eina de gestió i sobretot d'informació, però també de gestió que ja tenen al seu abast a la pantalla cada professional. Llavors era risc canvi, era una aplicació més, una utilitat més que té aquest sistema informàtic. I després calia formar el personal. Vam formar, i aquí va ser molt proactiu el Centre d'Estudis Jurídics, vam formar els 700 professionals responsables d'aquesta feina. Vam formar primer els seus comandaments, els seus responsables, i després vam formar els equips. I vam fer formacions diferenciades. I els formadors que van formar l'Antonio i altres persones, els formadors eren aquell equip de validació, aquells compromesos amb l'eina risc canvi van ser els formadors que van formar els seus companys. Després, a partir de l'any 2009, es va posar en pràctica i, com explicava l'Antonio, la gran virtut que té un sistema d'aquest tipus integrat al sistema informàtic és que quan més avaluacions fas, més informació tens de quins són els factors de risc que expliquen la reincidència o quina relació hi ha entre segons quins factors de risc i les persones que fan trencament de condemna. És a dir, és una eina que aprèn amb la pràctica, amb la seva aplicació podem anar aprenent. L'estudi de reincidència ja l'hem explicat, ja l'hem esmentat. No podem dir que hem baixat d'una taxa de reincidència del 40% al 30% perquè vam aplicar risc canvi, però sí que podem dir que abans de risc canvi la reincidència era el 40% i després era el 30%. Alguna cosa haurà contribuït, dic jo, no? Almenys una forma diferent de treballar jo penso que és important. També el fet de tenir aquesta base ens permet anar a introduir millores. La propera millora que posarem en marxa és una escala específica per avaluar la reincidència general, sense mirar si el delicte que és probable que cometi aquesta persona sigui violent o no. I, bueno, i el que hem de mantenir sempre viu és formació, un programa de formació contínua per a les persones, els tècnics o tècniques que es vagin incorporant. Bueno, aquesta seria la foto de risc canvi, si mirem a la pantalla que té un professional quan ja s'ha fet l'avaluació, i com podeu veure té moltes coses. Jo us destacaré, bueno, aquí el que podeu veure és el resultat que automàticament es dona a l'eina i ens diu que aquesta persona, per exemple, té un risc alt de reincidència violenta, tot i que hi ha poca probabilitat de que faci un trencament de condemna, però clar, s'ha de tenir en compte les quatre coses, no? I això és el producte que s'ofereix també als professionals per la seva valoració. Llavors, per no generar malentesos, vol dir que una persona que ens diu que té un risc alt de reincidència violenta no se li ha de donar un permís? No necessàriament. No necessàriament. El que ens diu és que intenta modificar aquest risc perquè sabem quins són els factors que estan influint i si els factors són el que anomenem factors estàtics, és a dir, factors com l'edat que tenies quan vas fer el primer delicte, que això no es veurà modificat, intenta posar també més condicions de control, tot i que dones el permís, per exemple, proposa una sortida més curta, que vagi acompanyat, fes més supervisions, i això és el que anomenem gestió del risc.
que porti una pulsera telemàtica, poden haver moltes eines de gestió del risc. Com es fa tot això? Com treballen els equips? Com funciona l'aplicatiu? Aquesta és una pantalla on podeu veure els diferents factors de risc, problemes relacionats amb l'ocupació, manca de recursos econòmics, socialització problemàtica amb la família d'origen, manca de suport familiar i social. Però veieu que el que han de fer els professionals és dir si està present, si no està present aquest factor de risc, si hi ha dubtes o si està present, però veieu que aquí hi ha text també. Això és el que anomenem evidències. I això per nosaltres és molt important. Les evidències és... Nosaltres vam... I això ho vam aprendre del sistema d'avaluació de risc d'Anglaterra i Gales. És molt important que els professionals ens diguin aquesta persona té problemes relacionats amb l'ocupació, però també és molt important que ens digui en què et bases per arribar a aquesta conclusió. I això són les evidències. Volíem que quedés registrat. És a dir, al final això ens portarà a prendre decisions sobre una persona. Llavors pensem que tenim l'obligació, i els tècnics tenen l'obligació, d'explicar per què han arribat a aquesta conclusió. No? I això són les evidències. Té altres aplicacions. Per exemple, sabem qui ha introduït cada evidència perquè està identificat. I també sabem de quina font ha obtingut la informació per arribar a aquesta conclusió, que és o bé d'una entrevista en aquest cas, o per la coordinació amb altres professionals, o entrevista amb les persones de l'entorn de la persona. Llavors, jo penso que aquest és un dels elements positius també de l'eina RiskCanvi, i això ens ho permet fer fàcilment l'eina informàtica. Després, per a nosaltres, també era molt important que els professionals, a l'hora d'utilitzar aquesta eina, tinguessin supervisió. Que hi hagués algú que supervisés que això s'havia fet bé, que això s'havia fet adequadament. I això és el que anomenem validació. Validació significa que el coordinador d'aquest equip que ha fet aquesta avaluació de risc d'aquesta persona clicarà a validar resultats i quan ho faci això quedarà registrat, i això vol dir que ell dona validesa a aquesta avaluació. Ell, en definitiva, es diu això està ben fet, això està fet d'acord a com s'havia de fer. No? RiskCanvi ens permet més coses més enllà de fer prediccions. Una de les coses importants que ens permet és que nosaltres podem saber quins són els factors de risc de cada persona. Llavors, el que sí que sabem és que dues persones que han fet el mateix delicte, no necessàriament les causes que els portaran a reincidir són les mateixes, o els factors que els portaran a reincidir són els mateixos. Llavors, de cada persona podem saber quina és la seva constel·lació de factors de risc, i això és el que marcarà els objectius d'intervenció. Però a més, i és una cosa que vam fer que hem fet en alguna ocasió, podem agafar tota la població d'una presó i veure quins són els factors de risc més prevalents i saber quants interns tenen problemes amb les drogues o quants interns tenen problemes de conducta violenta o de conducta disciplinària, o tenen problemes d'estrès, o tenen manca de suport familiar. I això ens permetrà planificar la intervenció que fem a la presó, però planificar-la en base a l'evidència. No, penseu que una presó pot tenir... La presó que més interns té 1.500 interns. Necessitem eines per saber què és el que han de fer els equips tècnics a l'hora de fer allò que s'anomena tractament. I el que tenim aquí, a més, és informació obtinguda de l'estudi de reincidència. Perquè el que es va fer és veure... comprovar la hipòtesi de que les persones que tornen a reincidir tindran més prevalència dels factors de risc. I aquí podeu veure en verd el percentatge de reincidents que tenien a cada factor de risc en comparació en gris amb els no reincidents. I aquí la diferència percentual. I com veieu, tots aquests factors estaven molt més presents en les persones que havien reincidit que no en les persones que no havien reincidit. Bueno, i què ens suposa tot això? Diríem, si em preguntéssiu, bueno, quina és la valoració que feu? Quina millora us ha portat?
El primer és que hem aconseguit integrar procediments tècnics que són complexos a una plataforma informàtica que és una eina d'ús diari dels professionals. També el fet que estigui integrat a l'eina informàtica implica que hi ha molta, molta informació de les persones que estan a presó que és compartida. És a dir, un problema que teníem era tenim bons psicòlegs que fan bones avaluacions i que agafen molta informació, però quan aquest intern, aquesta persona, és traslladat de presó, molta d'aquesta informació es perd. I saps, en general, perquè s'ha decidit que surti de permís, però no tens tota la informació que s'ha tingut en compte. Ara aquesta informació és compartida, llavors podem construir el treball que fem amb les persones a partir del treball que ja s'ha fet. Hi ha un sistema automatitzat de supervisió del treball tècnic amb un procediment de supervisió del treball tècnic que fan els professionals. Jo penso que està clar que és un sistema de qualitat en el sentit que està basat en l'evidència científica, l'evidència empírica, perquè els algoritmes de càlculs es fan a partir de la població de les persones de Catalunya, i evidència pràctica, perquè anem aprenent de la pràctica. I a més és de qualitat perquè unifiquem criteris i procediments, cosa que per les institucions que presten un servei públic tan rellevant com aquest és molt important. Per mi, si jo hagués d'entrar a presó o algun familiar meu hagués d'entrar a presó, una de les coses que no voldria és que la vida penitenciària m'anés millor o pitjor depenent de quin és l'equip que m'ha tocat, de quina presó he entrat, no? Per això és tan important unificar procediments. És transparent en el sentit de que podem explicar per què prenem les decisions i tot plegat suposa, entenem, una important millora del servei públic. I seguim treballant, encara és el que dèiem al principi. El fet de tenir acumulada tota aquesta informació i un sistema informàtic ens permet anar fent millores contínuament. I res més, això és RiscCanvi, gràcies per la vostra atenció i, sisplau, fer preguntes.